Quines conclusions esteus de la partida d'avui? Bé, molt positives. Estem en una fase de procés. S'ha vist cap on volem anar i la segona part s'ha vist que hem de fer un equilibri de la primera part amb el de la segona. I per això són les pretemporades i l'arribada de jugadors nous. Molt content, crec que hem jugat millor que l'altre dia. Ens han xutat dues vegades, dues errades nostres. Una altra vegada, un altre error amb una sortida de pilota a darrere, que això hem de ser més segurs. I després hem deixat conduir un jugador enrere, i ha fet un gol com el del Marc l'altre dia. Ja no ens han xutat més. Però ells volien robar per dins, ens esperaven. No acabem de llegir bé, tots els que sortien ben parats era per bon peu, no per un bon criteri. I equips que estan tan estrets i t'esperen, els has d'atacar per fora, i crec que la segona part ja ho hem fet i no ens han xutat la porteria. I el més important, el lema fins al final. Nosaltres venim d'aquí i això ha de ser així. El punt de partida és aquest. Sacrifici, espírit col·lectiu, i després les dosis de bon joc, doncs, trobarem l'equilibri entre una cosa i l'altra. La manera de jugar, sobretot quan sortia de pilota, en això també, abans, l'altre dia per tant, Fragoza deies que era una declaració d'intencions del partit que vau fer. Aquesta sortida de pilota també és una declaració del que es pretén fer a la competició, vull dir, perquè dista, no?, del que hem pogut veure fins ara. Sí, però jo sempre he dit el mateix, no? Jo vull manejar-me en tots els registres. I per això s'ha de fer una plantilla acorde a poder jugar de la manera que vulguis. Però és evident que amb això sí que busquem més futbol, més joc, però al final per generar ocasions de gol, no per passar-nos la pilota. Però està clar que sí, és un punt de partida i llavors el rival et va oferint coses i en funció del que t'ofereix pots atacar més ràpid o més lent. I per últim, vull preguntar per un nom propi, el de Marc Álvarez, per proximitat. Bueno, simplement saber quina opinió en temps d'ell, com l'estàs venint als entrenaments, els dos partits que he jugat, doncs, com l'has vist. I, bueno, viu a Altafulla, no, Marc? A Torre. A costat. Ens toca. A veure, tires cap a casa. Tires cap a casa, sí. Marc Álvarez, Monti, Enriqui, de la Penya. Nosaltres, en aquest sentit, ens estem plantejant molt, molt en sèrio el que és l'evolució des de nanos joves. D'aquí el que tractem i tractarem a partir d'ara és que els nanos joves, a vosaltres ens hi podeu donar la bola que vulgueu, però que el que arribi es consolidi i se ho han de guanyar ells. Jo tinc molt de respecte pels joves, jo he sigut jugador cantera i ja ho vaig dir l'any passat alguna vegada. Jo veure aparèixer jugadors i desaparèixer estic fart de veure. I hi ha un procés, i tenim l'exemple de Montalvo, que està seguint el procés que ha de seguir i sembla que porti un munt d'anys jugant a un joc dels professionals. Jaume. Hola, Jaume. Ara parlaves, no sé si a vegades és difícil veure si realment a pretemporada, si són provatures, si són circumstàncies puntuals, com hem vist al barranc de Central, però em dóna la impressió de que no serà, que serà més habitual el veure Robert Simón al lateral dret, com hem vist als últims minuts. Bé, tornem a lo de fer una plantilla. Aquesta versatilitat que tant m'agrada a mi. I que al final Robert ha jugat de lateral, ha jugat de carriler. Hem portat a Mauricio Pochettino no pel cognom que té, sinó perquè és un nano jove que ja hem vist que avui ha donat una versió de múscul, de físic, de verticalitat. I es tracta d'això. Jo és que estic molt content amb la plantilla que estem confeccionant i amb la idea que estem fent i sense perdre la humilitat. Això ara es pot confondre, les maneres de jugar. No, nosaltres a picar pedra, com sempre. I llavors, si és cert, que les característiques de cada jugador i la seva naturalesa ens permetrà posar-los en més posicions o en unes altres en funció del que ens convingui. Però està clar que sí, podries veure't, sí. Deixa'm preguntar-te per Gorostidi. No sé si, com ha sortit un minut abans del descans, fa la impressió que no ha estat pactat, sinó que hi ha hagut algun problema físic, sí. Normal també, suposo que... Sí. Bueno, Rostidi és un jugador de nivell molt alt, de superior categoria. O sigui, jo quan veig mig centros que caminant fan jugar l'equip, com aquell que diu, i sota més categories jugues veus a la gent jugar més tranquil·la i més precisa i més ràpida. No sé, Juan Carlos, el de l'Osca, jo el vaig tenir a Tenerife, és un jugador fantàstic. El Monti, l'Ander. L'Ander porta 4 o 5 entrenos, no porta més. I ha volgut jugar, per què? Perquè veia que el joc era de combinació, no era dividit. I al final ha demanat el canvi perquè es notava que li començava a pujar el quàdriceps i preferim no arriscar, però en un principi no comptàvem que jugués tants minuts, però jo li he demanat i ha volgut ell, i ell ha demanat el canvi, sí. Sergi? No, darrere.
Bona nit, Mister Sergi Matac 12. Fujo una mica d'estudi i pregunto per al partit de Copa Catalunya. És evident que la Copa Catalunya al Nàstic no li va la vida. És evident també que és pretemporada i que les conclusions van molt més enllà del resultat. I també que davant hi haurà un equip que, doncs, per Lliga és sobre el paper inferior. Fins a quin punt a efectes pragmàtics és útil aquest partit i sobretot guanyar-lo per tenir l'opció de jugar més eliminatòries i potser repartir més minuts entre la plantilla? Jo no sé jugar per guanyar. És més, és que tinc molt mal perdre. Si sí, Copa Catalunya, el camp del Vilafranca, i al màxim respecte, perquè un partit únic ens posarà molt difícil. I en un context totalment diferent, amb un escenari petit, de gespa sintètica, nosaltres irem a guanyar. Irem a guanyar. Som el Nàstic. Després el partit es donarà com es donarà, però irem a guanyar, tenim l'obligació. Tot i més enllà que és pretemporada i no hi ha punts, i jo al cap tinc el Logroñés, perquè vull arribar amb les millors condicions possibles, però ara venim de jugar amb dos equips punteros de segona que aspiren a pujar a primera i crec que hem estat molt a l'alçada. I a Vilafranca, d'una altra manera, haurem d'estar a l'alçada. Però no, no, per tot és a guanyar. I davant, Arnau. Bona tarda, Jeremés. Volia preguntar-te ara també per els absents. El partit contra Zaragoza va marcar Alex López, no l'hem vist avui. Si algun motiu. Sí, d'una sobrecarga el Soli. L'Elias ahir es va aixecar amb una lumbàgia que no podia caminar tampoc. En Pedro està en el procés de recuperació de la rotura. Bueno, això és una altra cosa, que estem competint molt bé en falta de jugadors molt importants. En Robert tot just avui ha entrat, l'Ander és amb les condicions que venia i el més important, que els nanos joves doncs, ens estan ajudant a ser un equip competitiu. Davant, Alejandro. Sí, hola, bona nit, Alejandro Ortosa per a Tarragona Ràdio, Mister. 0-2 a la primera meitat, heu acabat el partit per els pèls amb 2-2, heu remuntat en els últims minuts, això és una capacitat de sofriment bastant bona. Fins a quin punt creieu que és important sofrir durant aquests partits i tot això, de cara a la primera, al grup que teniu a la primera RFEF, i sabem que és un grup bastant igualat, una competició bastant igualada com és aquesta categoria. Els partits es donen com es donen. Nosaltres l'altre dia el primer atac van fer un gol, el segon atac van fer el segon gol i el tercer atac van fer el tercer gol. Semblava que l'estàvem petant. I teníem fases de passes. Avui hem tingut tot el partit la iniciativa. Tot el partit. I ells s'han trobat a la primera un gol, a la segona un gol, i el més important, que és el que han entrat fins al final. El sacrifici, l'esforç, aquí no es negocia. Això és una màxima. Però per qualsevol esport, no conec cap esportista que sense sacrifici i esforç aconsegueixi res. I els esports col·lectius, amb solidaritat. Però no tinc cap dubte que l'equip amb això, l'any passat, només amb això quasi pugem a segona i perquè no ens van deixar. I aquest any això no ho perdrem, ja t'ho dic jo. I també destacar una mica dos partits de pretemporada, dos equips de la Liga Smart Band d'una categoria superior i ara estic a competir en certs trams del partit. Quina importància li dones a aquests partits, les sensacions que portes d'aquests dos partits de cara no només al que resta de pretemporada, sinó a l'inici de la Lliga de Manel de Brunyés? Els partits de pretemporada, els entrenadors sempre diem és que estem en fase de construcció, és que ara és la tercera setmana i la quarta és quan més volum tenim, que és una veritat. Però també entenc com a entrenador que hi ha gent que veure el nou equip, que són els aficionats, que sense ells això seria impossible. I volen veure les cares noves, volen veure si l'entrenador el que diu ho plasma al camp, quina proposta futbolística hi ha, què fem, i crec que les sensacions són bones perquè tenim l'obligació com a club i després tenim l'obligació de cara a la nostra gent, doncs també intentar fer les coses bé i, com bé dius, davant de dos molt bons equips.